l'aniversari de la colla gegantera. Enguany es repeteix en un format diferent, que comença ara i s'allarga fins al migdia, amb unes 7 colles convidades i participen en només les seves figures femenines, en motiu del Dia de la Dona. Així que la primera colla que us presentem és una gran colla amiga nostra. Venen amb la seva... geganta Flor de Neu, que representa un dels personatges del poema èpic del Canigó, i ve acompanyada de l'Arrel, una figura asexuada que representa una persona jove del poblat Iber de Sant Just d'Esvern, de la comarca del Baix Llobregat. Així que benvingudes, la plaça és vostra, endavant! Feu espai a la plaça perquè puguin ballar aquestes boniques gegantes. Ens arriba les amigues de Sant Joan d'Espí. La geganta creació representa una personificació de les obres que va realitzar l'arquitecte modernista col·laborador d'Antoni Gaudí, en Josep Maria Jujol. Ella ve molt ben acompanyada de les gegantones Carabruta i Torreta, unes figures molt eixerides per iniciar-se al món geganter. Vinga, a ballar! Des de la nostra capital, de la Conca de Barberà, ens arriba la colla d'Amics del Gegant de Montblanc, amb la geganta Arsenda, que representa la dona de Pere Berenguer de Vilafranca i Veguera de Montblanc, i la geganta Montserrat, una dona catalana amb la vestimenta tradicional. Des del 2008, aquesta geganta, conjuntament amb la seva parella, són els últims de la vida. Així que és un gust tenir-la aquí per a tots vosaltres. Sigueu benvingudes i a ballar! Que estàveu... Sí, aquí. Aquest és.
què, ja sóc tu? Continuem. Des de la província de Lleida ens arriba unes grans amigues, la Pubilla i la Violant d'Hongria. Aquesta primera pertany al barri del Carme de Tàrrega i va vestida amb la roba típica de Cubells de la vila. I la segona geganta pertany al carrer Major i ella representa la reina d'Aragó. Endavant, amigues, la plaça és vostra. Tocaran els nostres músics, acompanyaran a les gegantes de Tàrrega. Thank you.
comarca del Bages ens arriba la Ricardis i l'Aire, la recepta Maricín. La Ricardis, conjuntament amb la seva parella, van ser fundadors del monestir de Sant Benet de Sant Fruitós del Bages. Sigueu benvingudes a la nostra vila. Gràcies per acollir-nos també el passat mes de febrer a la vostra població. Ens vam sentir molt a gust. Endavant, companyes, a ballar s'ha dit. I parlant de gegantes, no ens podíem deixar les nostres del nostre estimat poble. Així que donem pas, ara sí, a la ballada de gegantes de Santa Coloma de Queralt, amb la nostra estimada Coloma. Nom que fa referència a la patrona de la vila i la dolça Blancassol, geganta del barri del carrer Major. Còpia de la geganta original que es va fer a l'inici de començar a haver-hi gegantes a Santa Coloma. Malauradament, enguany la mare d'Helena i la Colometa no ens poden acompanyar perquè estan en procés de restauració, però sí que els acompanya posant veu a la música que ballen les nostres gegantes, els grallers de Santa Coloma. Endavant, és el vostre moment a lluir-vos! Grallers, no marxeu, que per vosaltres també hi ha un record de la trobada. Apropeu-vos a les nostres gegantes i us farem entrega del record. Grallers de Santa Coloma.
Moltes gràcies, companys. Com he comentat a l'inici, i si no ho recordo malament, ens agrada molt afegir coses diferents. I és per això que l'any passat vam voler apostar per ballar en parelles, d'altres colles, per dinamitzar i gaudir més de l'espectacle en aquesta plaça, de tenir totes aquestes boniques gegantes a la nostra vila. Així que comencem amb el ball de parelles, on els músics d'ambes colles us tindré que posar d'acord en tocar una peça musical per fer-les ballar. La primera parella que ballaran juntes són les gegantes de Rubí amb les gegantes de Sant Fritos. Endavant, feu-nos gaudir molt! Prenda, que són de la mateixa província, són la geganta de Vinyols i les gegantes de Montblanc. Endavant! Són les gegantes que comparteixen dues d'elles nom de carrer.
i són les gegantes de Santa Coloma i de Tàrrega. Endavant! Veure-us ballar a totes les gegantes aquí, avui presents en aquesta plaça.